Bon dia, el meu nom és Vicent Santos San Martín, tinc 19 anys i visc a Quart de Poblet. Ara, però, per raons d'estudis, estic normalment a Alemanya. He decidit presentar-me a les eleccions primàries de la coalició Compromís en Quart de Poblet com a independent. I per què Compromís? En primer lloc, perquè ací, al País Valencià, vivim des de fa 20 anys una situació de pobresa, atur i corrupció a la que ens han dut les gestions desastroses de distints presidents autonòmics del PP, com Francesc Camps o Alberto Fabra, per citar-ne els més recents. Per això jo vos demano suport a les candidatures de renovació com la de Mònica Oltra en les pròximes eleccions autonòmiques del 24 de maig. Després, tornant a l'assumpte de Quart de Poblet. 35 anys de govern socialista ens han portat a una situació política avorrida, rutinària i que tendeix a teixir rets clientelars. Des de Compromís volem evitar precisament això. I és en aquest context en el que jo us faig dues propostes concretes. Primer, millora de la xarxa Wi-Fi. Vull dir, Quart va ser un municipi punter en la xarxa Wi-Fi, això ho sabem tots, però Wi-Fi Quart no és el que era al principi. Wi-Fi Quart no admeteix l'ús de WhatsApp, per exemple. Wi-Fi Quart es penja freqüentment en la tecnologia Mac, en els Apples, i necessitem alguna cosa millor per al nostre poble. També, si jo arribara a ser regidor de Compromís per Quart en Quart de Poblet, m'agradaria treballar de nou junt amb la Generalitat Valenciana en la proposta del centre de salut per al barri La Cebollera. És inacceptable, és realment inacceptable que veïns tinguin que desplaçar-se vora mitja hora en un context de retallades en transports i d'obres inacabades, per exemple, per a ser atesos en atenció primària. Vull dir, és una situació inacceptable. Aquest és el meu compromís, aquest és el meu missatge per a vosaltres i us recorde que podeu inscriure's al cens en primàries.compromís.net fins al 21 de gener i podeu votar l'última setmana de gener, tant de manera telemàtica com de manera presencial. Moltes gràcies.